els esquemes cognitius. Bona vesprada, benvinguts una vegada més al programa de Psicologia en Punxet. Avui anem a tractar els esquemes cognitius i tindrem una convidada molt especial, Emma Esquetxibarria. Bona vesprada, benvinguda al programa. Avui anem a parlar dels esquemes cognitius perquè són molt importants en el nostre dia a dia, són aquells que determinen la nostra identitat, la manera en què fem les coses i com interpretem el nostre món. Vostè, com a experta, ens pots explicar un poc més com s'ha arribat a l'estudi d'aquests esquemes? Bueno, des de fa molts anys ja teòrics com Piaget o Bartlett van començar a estudiar els esquemes. Piaget va començar a estudiar el desenvolupament dels xiquets i Bartlett amb processos de la memòria i altres teòrics de la intel·ligència artificial també. Així anar veient que hi ha moltes diferents teories, però podem trobar uns trets comuns que ara veurem. Els esquemes cognitius tenen 5 trets comuns. En primer lloc, són unitats cognitives d'alt nivell. En segon lloc, els esquemes encaixen uns amb els altres, és a dir, que el coneixement humà es caracteritza com un conjunt d'esquemes interconnectats. En tercer lloc, els esquemes s'actualitzen. Podem dir que són genèrics, però mitjançant l'experiència es van fent més específics. En quart lloc, trobem el caràcter multifuncional dels esquemes, és a dir, que intervenen en diferents processos, com poden ser la comprensió, la percepció visual o la memòria. Per últim, diguem que la formació dels esquemes s'adquireix mitjançant l'experiència personal en situacions recurrents. Val, aleshores, per el que he entès, hi hauria una gran diversitat de coneixements que es poden representar a través dels esquemes mentals, és així? Exactament. Nosaltres disposem d'esquemes visuals, esquemes situacionals, de domini, socials i d'autoconcepte. Aleshores, si tu vas al carrer, quasi tot el món tindrà els mateixos esquemes de les mateixes situacions, ja que els adquirim progressivament des de la infància. Comprovem-ho. Anem al carrer amb la nostra companya M. Callebolé. Hola, Punxet, estem així, hem eixit al carrer per veure si realment el que diu la psicòloga Esquetxibarria és real. Així que anem a fer unes preguntetes a una persona que parem i que ens contesti amablement. Així que anem a fer. Lo que n'hi ha en l'aula i tot això. Vale, pues una, vale. En una aula d'escolar, de preescolar, hi hauria una pissarra, molts cartellets en cosetes, després cairetes xicotetes, taules redones, no sé, perxeros per a deixar els babis i totes aquestes coses. Vale, vale. Ara, què faria un xiquet d'aquesta edat quan entre a aquesta classe? Bueno, lo que recordo jo és que entres, deposis el teu babi, que sol estar ja en el teu perxero, i després vas a la teva cadireta, t'assentes, deixes les coses, traus el que tinguis de traure i et vols atendre, o a i una última cosa. Si ara dos xiquets deixen classe i comencen a barallar-se, què és el que passaria? Pues el profesor en ese caso pues que intentaría separarlos y después resolver el problema pacíficamente y que intentar que fueran les paus els dos xiquets. ¿Y per què el profesor actúa en ese caso? No, porque el profesor en ese momento en el ambiente del aula es la figura de autoridad. Pues res, hem vist que Esquetxibarria tenia raó, així que, pues res, adeu. Val, doncs ja coneixem les propietats estructurals dels esquemes, així com els continguts on són aplicables. Ara ens podries explicar quines són les seues funcions en el coneixement humà? Les seues funcions principals són tres, que són la comprensió, la memòria i l'acció. Anem a veure'ls. Les funcions dels esquemes són la comprensió, la memòria i l'acció.
Dins de la comprensió, els esquemes ens ajuden a la integració i elaboració del text, a fer inferències i prediccions i al control i selecció de la informació. També ens ajuden a donar coherència a circumstàncies segons els contextos i a fer intel·ligibles els textos. Dins de la memòria trobem diferències teòriques de Bartlett front a Ebbinghaus, ja que Bartlett va esclarir que la memòria és un procés constructiu. Com operen els esquemes dins de la memòria? Doncs tenim la hipòtesi abstractiva, que indica que nosaltres emmagatzemem una reducció del text i la reproduïm com és, i la hipòtesi reconstructiva, que indica que el que emmagatzemem és un guió del text i després fem una reconstrucció activa d'aquest. Aleshores, recordem millor els processos congruents o els processos incongruents? Aquesta resposta encara no està esclarida i hi ha diverses opinions teòriques. Podem dir també que els esquemes guien l'acció. Són de caràcter procedimental i poden fer guions del nostre comportament i ens permeten interpretar i recordar accions ja observades. Moltes gràcies per les seues explicacions. Anem a seguir amb el programa, així és que demanem un fort aplaudiment per a la psicòloga Emma Escutxevarria. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Adéu. Per aprofundir més en una de les funcions dels esquemes cognitius, comptem amb la presència d'un convidat molt especial. Donem la benvinguda al senyor Bartlett. Bona vesprada, senyor. Benvingut. Hola, bona vesprada. Gràcies. Ens agradaria conèixer com va iniciar el seu interès per estudiar els esquemes cognitius. El meu inici en les investigacions sobre la memòria va ser quan vaig llegir els estudis que va fer Ebbinghaus sobre aquesta, sobre la memòria, no? I és que ell gastava un procediment que eren les síl·labes sense sentit. Després d'estar reflexionant, jo no compartia la mateixa concepció de la memòria que ell, sinó que jo pensé que és un procés constructiu on no podem basar-nos simplement en les síl·labes sense sentit, sinó que hem de tindre en compte tant el coneixement que aporta el text com el coneixement propi de l'individu. Val, aleshores ens pots explicar un poc més com afecten els coneixements previs a la comprensió i a la memòria? Sí, clar. Però per a fer-ho he de remitir-me a la meva obra Remembering, on dins hi ha una història que es diu La guerra de los fantasmas. L'experiment consisteix en que els subjectes llegissin el text i després han de recordar tot el que puguen sobre el mateix text. Pues, una de les coses que es veu és que els subjectes realitzen omissions, inferències i demés depenent dels seus esquemes cognitius, no? I això és una de les mostres per les quals la memòria està íntimament relacionada amb els esquemes cognitius. Uh-huh. Val, doncs ja hem vist la part més teòrica de que engloba els esquemes mentals. A continuació, anem a buscar la seva aplicabilitat en el dia a dia i sobretot en la psicologia, en la nostra professió. Per això anem a connectar a través de videoconferència amb el pare de la psicologia cognitiva, Aaron Beck. Hola, Punxet. Gràcies per connectar amb mi. Jo breument volia explicar un poc els esquemes cognitius relacionats amb el cognitivisme, ja que nosaltres entenem que les persones no emetem una resposta automàtica davant certs estímuls, sinó que és un procés de classificació, eliminació, etc. No? I això produeix una distorsió del pensament. Els meus treballs més grans van anar dirigits a la teoria de la depressió, val? On les persones analitzen la realitat en base a uns biaixos negatius en els esquemes cognitius. Jo personalment les anomeno les distorsions cognitives, val? I aquestes distorsions poden estar perfectament presents en la infantesa, mantindre's inactives i que una font d'estrès les active després. Així, aquestes distorsions cognitives afecten en l'estat d'ànim i finalment poden aplegar a la depressió. No és una causa directa, sinó que pot ser una de les explicacions. Així, després molts psicòlegs han desenvolupat teràpies en base a aquesta teoria. Doncs bé, no m'estenc més. Moltes gràcies per convidar-me. Adeu.
Moltes gràcies per la seva col·laboració, professor. A continuació ens anem a centrar més en les teràpies. Anem a escoltar el testimoni de Jeffrey Young, el qual es va basar en les investigacions de Beck i va elaborar la teràpia centrada en els esquemes. Connectem amb ella. Bon dia, estimada Punxet. Moltes gràcies per convidar-me al programa. Bé, doncs vos vaig a parlar de què és la teràpia centrada en els esquemes. Aquesta és una teràpia integrativa, ja, que agafa coses de la gestalt, de la teoria de l'aferrament, bases dinàmiques i també cognitiu-conductuals, i està centrada en pacients que tinguin trastorns de la personalitat o de primer eix que siguin resistents a altres teràpies. Bé, nosaltres dels 5 als 12 anys anem desenvolupant una sèrie d'esquemes en el nostre entorn i en el cas de que no tinguin cobertes les necessitats bàsiques, podem desenvolupar el que anomenem esquemes desadaptatius primerencs. Aquests esquemes es mantenen també cap a l'edat adulta i fan que tinguem certs problemes emocionals o psicològics. Nosaltres en aquesta teràpia el que tractarem és de reorganitzar aquests esquemes que no són adaptatius. Bé, moltes gràcies per prestar atenció i en YouTube tinc molts vídeos més explicatius, però no tenim temps per a més. Moltes gràcies. Al programa d'avui hem pogut comprovar la importància que tenen els esquemes cognitius en el nostre dia a dia. Aquests formen part de la nostra identitat i ens ajuden a interpretar el món que ens envolta. Ja per finalitzar, ens queda agrair la col·laboració dels nostres convidats i res més, esperem que vos hagi agradat i ens vegem a la setmana que ve en el pròxim programa. Ah, antes d'anar-se'n, us deixem una pregunta per a que la reflexioneu des de casa. Fins la setmana que ve.